Reconeixida com a campus d'excel·lència internacional, la Universitat Autònoma de Barcelona s'ha consolidat com una de les primeres institucions universitàries de l'estat espanyol i assoleix posicions ben significades en els rànquings internacionals, fets que la configuren com una de les millors institucions generadores i transmissores de coneixement de Catalunya, d'Espanya i del món. La Facultat de Filosofia i Lletres va formar part del nucli inicial de centres de la UAB, ara fa més de 50 anys. És la facultat de Ghana i la més gran, amb uns 500 professors i professores, un centenar de persones d'administració i serveis i al voltant de 4.000 estudiants de grau i de màster. La facultat ofereix estudis no només de l'àmbit de les humanitats, sinó també de les ciències socials, com són els d'antropologia social i cultural, els de geografia i els estudis socioculturals de gènere. Benvingudes i benvinguts a la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat Autònoma de Barcelona. Reconeguda amb diverses distincions per la qualitat de la seva docència, la facultat ofereix una àmplia, diversa i innovadora oferta d'estudis en una clara aposta per afermar el compromís de les humanitats amb l'entorn social i els interessos de les futures generacions d'estudiants. Dins de l'activitat formativa, el centre organitza Minors. També som els principals participants del programa Universitat a l'Abast per majors de 50 anys i som responsables de la impartició de nombrosos MOOCs. Totes aquestes accions asseguren i amplien al màxim possible la formació continuada i universal. La formació especialitzada de postgrau s'organitza bàsicament a través d'estudis de màster i programes de doctorat. La facultat, seguint amb el compromís amb la formació continuada, ofereix més d'una trentena de màsters i programes de doctorat. Tots els estudis de grau ofereixen pràctiques professionals en entitats públiques i privades. Els nostres titulats i titulades treballen en àmbits diversos relacionats amb la gestió cultural, la conservació del patrimoni, la mediació intercultural, el món editorial, l'educació, la planificació territorial, la implantació de polítiques d'igualtat i un llarg etcètera de sortides professionals per a les quals els capaciten els estudis en humanitats i ciències socials. El professorat de la facultat participa en grups competitius de recerca nacionals i internacionals, així com en xarxes de coneixement i projectes de recerca d'excel·lència finançats per l'European Research Council. El que més m'ha sorprès dels estudis d'aquesta facultat és que
Davant el que pot parèixer, no són només teòrics, sinó que també hi ha molta pràctica i es fa molta recerca, investigació i també diverses pràctiques o sortides de treball de camp. Sense cap dubte tornaria a estudiar en aquesta facultat i aquesta carrera en especial perquè considero que m'han donat les eines necessàries per a formar-me com una professional i, a més, les assignatures són molt completes i m'han agradat molt. Cuando llegué a la facultad, bueno, pues no sé, me sentía muy a gusto, empezando mis nuevos estudios en este lugar, así que fue bastante sorprendente para bien.